arran d'un pacient que ens va veure a la consulta per una segona opinió, un pacient que venia de Sud-amèrica. Era un pacient que tenien uns coneguts que eren metges aquí a Barcelona i van voler portar el seu fill per valorar si aquella baixa visió que tenia el pacient i unes lesions que li havien dit que tenia la retina, si podíem aclarir una mica d'on venia tot plegat. Aquest noi, a l'hora d'explorar-lo, tenia una característica concretament en el cap, que es diu microcefàlia, que és un cap una mica més petit, i també tenia un cert retard psicomotriu que fa que, de fet, quan ja va néixer en el seu país d'origen, li van fer un estudi de tota una sèrie de malalties que se sap que s'associen a tenir una microcefàlia. Quan tens un recent nascut que té aquest tipus d'anomalia, el que has d'anar a buscar són anomalies genètiques, per una banda, però a més hi ha unes malalties infeccioses que poden provocar una anomalia en el desenvolupament durant la gestació i, d'entre altres coses, donen manifestacions cerebrals o, entre altres, un cap més petit. Dins d'aquestes malalties que provoquen microcefàlia, hi ha unes que també donen anomalies a la retina i ja són conegudes de fa molt de temps, la rubeola, com per exemple també la toxoplasmosi i altres malalties infeccioses. I això se li havia estudiat a fons en el moment de néixer, és a dir, feia 17 anys. Aleshores, al venir amb unes lesions que de fet ens eren familiars perquè es havien descrit una nova malaltia que causava microcefàlia, que era el Zika, cosa que ha estat correlacionat recentment, és a dir, no és un tipus de malaltia que se sàpiga des de fa molts anys que provoca aquesta anomalia. L'associació aquesta s'ha anat veient amb el decurs dels darrers anys. Arran d'això, i veient el tipus de lesions que tenia aquest noi, doncs eren altament suggestives de Zika. Amb la qual cosa vam insistir d'estudiar aquest cas. Òbviament, els pares molt sorpresos, però crec que va ser aquesta sospita de saber que el virus Zika provoca unes anomalies a la retina i al nervi òptic que ens va conduir a sospitar aquest diagnòstic. El pacient ja portava unes proves que se li havien fet en el país d'origen, amb la qual cosa ja afortunadament venia documentat i també venia amb unes fotografies que se li havien fet feia molts anys també, amb la qual cosa les fotos que li vam fer i les proves que li vam fer vam poder fer un seguiment al llarg de molt de temps perquè afortunadament hi havia aquesta documentació prèvia i al veure que aquestes lesions no eren progressives, que bàsicament seguien un patró molt determinat en el fons d'ull, va ser el que ens va confirmar el diagnòstic de la malaltia. L'element principal és, evidentment, trobar el diagnòstic en un pacient que porta anys arrossegant una malaltia que no sap d'on li ve. Això realment, actualment ja hem de pensar en aquest tipus de malalties en llocs endèmics i gent que ha viatjat, senyores han estat en països endèmics durant el seu embaràs. De vegades la relació causal entre el que veiem en el pacient i la causa que ho provoca no és molt clara, molt directa, hi ha molts factors que poden influenciar-ho. De fet, un exemple seria l'úlcera d'estómac. L'úlcera d'estómac molts anys s'ha atribuït a l'estrès i al cap de molts anys s'ha vist que de fet hi ha un germen, el Helicobacter pylori, que està causant aquell problema a l'estómac. I aquí el mateix, és a dir, durant molts anys s'ha vist que hi ha nens que han microcefàlia que no se sap d'on li ve la causa i mira per on que s'ha trobat posteriorment el gen causal. És a dir, que realment és important anar revisant també els diagnòstics que fem els metges, sobretot d'aquell calaix de sastre que hi ha malalties que de fet no sabem exactament d'on venen perquè molts cops, amb el temps, arribem a saber quin és el diagnòstic certer. L'altre aspecte important del que hem estat fent
és una mica sensibilitzar els oftalmòlegs, en general, els metges, de que si tenen pacients amb aquest tipus de lesions retinianes, que pensin que pot ser un pacient que ha passat una malaltia de Zika. Provoquen unes cicatrius a la retina. Aleshores, el que provoquen aquestes cicatrius és un desenvolupament inadequat d'aquesta retina i una pèrdua de visió. Segons on afecten, poden donar pèrdua de visió. A més, també poden afectar el desenvolupament del nervi òptic i això fa que la transmissió de la informació de la retina al cervell no sigui l'adequada. Bàsicament són aquestes dues lesions les que més s'observen en aquesta malaltia. L'aportació que fa, l'Institut amb aquest cas que s'ha publicat és que el Zika es pot diagnosticar en pacients adults, no només en nounats, sinó que totes les lesions retinianes les hem de tenir molt presents perquè podem ajudar a diagnosticar aquesta malaltia al pediatre o al neonatòleg o també en el metge que ja té un pacient adult amb aquest tipus d'anomalia. Les lesions que podem veure en aquests pacients les podem observar mirant el fons d'ull. Al mirar el fons d'ull veiem la retina, veiem el nervi òptic i això pot fer qualsevol metge, tot i que el metge de capçalera o el pediatre pot veure una part, perquè l'equipament permet només veure una zona concreta. És a dir, que de fet el metge de capçalera i el pediatre podrien ja enviar amb un nen que veu una cosa anòmala a l'oftalmòleg. Però el qui pot realment veure bé les lesions és l'oftalmòleg. Pot mirar tota la retina i, a més, pot veure el tipus de lesió que és amb més detall i, a més, coneix les lesions que es poden donar al fons d'ull. De fet, l'oftalmòleg en aquesta malaltia passa igual que en altres malalties com la diabetes, com la hipertensió, que tenim el privilegi de poder veure els vasos de la retina directament i veiem manifestacions de malalties generalitzades, el que diem malalties sistèmiques, en un òrgan tan petit com és l'ull.